Avui sóc orgullosa del meu temps. Avui sóc orgullosa del meu temps i em dol de malversar-lo. No faig res, no cuso ni planxo. Vaig de pressa, passo i repasso 10 cops per un carrer. Escruto les mirades perdudes a tan fixes. M'aturo les botigues, veig les modes, els colors verds i blaus. M'obsedeixen els pintors abstractes que parlen com els muts. Em miro les mans, les meves i les vostres. M'acosto a l'anar dels quioscs, cerco llibres i noms, sobretot noms. Ignoro la premsa que baladreja mentides. Si la veritat és sempre evident i pura com un part. Tinc pressa, arribo al mar que em portarà ben lluny. Però és fals, és fals, s'han acabat els miracles. Retorno a casa amb pas més segur a la vida diària.